petició molt especial perquè és a petició vostra. I és que sou vosaltres els que, a través de l'enquesta que vàrem fer, ens vau demanar que volíeu conèixer a la Casa Mantai. Què feien? On estaven? I avui per això us hem portat a l'Anna. Hola, Anna, Hola, bon dia. Perquè ens expliqui què és la Casa Mantai, a qui acull i quina labor estan fent. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per contactar amb nosaltres. Doncs Mantai és una casa d'acollida que està a Cuzco, al Perú, que atén a nenes molt jovenetes, estem parlant de nenes de 12, 13, 14, 15 anys, que pateixen abusos sexuals, la majoria d'elles per algú molt proper de la família, que es queden embarassades, però que tot i amb aquesta desgràcia decideixen continuar endavant amb la seva maternitat. A casa no ho poden continuar perquè el seu entorn està totalment desestructurat i arriben a Mantai. Mantai vol dir mare en quechua, que és la llengua que parlen elles. I ben bé és el que es converteix. Mantai, que és una casa d'acollida, es converteix en una gran família, en una mama per a aquestes nenes que ho han perdut tot però que continuen amb la seva vida endavant i volen continuar amb la maternitat. I allà troben una família que les acull, que les capacita, que les cuida amb elles i els seus fills, que els dona educació, atenció sanitària, tant elles com els seus nens, fins que creixen, fins que es poden fer càrrec elles soletes dels nens. Carai, que bonic! I llavors és com que aquestes superheroïnes, no?, que van amb els seus nens i que aposten per la vida, no?, i per tirar endavant i per seguir lluitant, troben una família que els recolza, no?, que sou vosaltres. Exacte, a Mantai allà troben una gran família que no només les cuida i les estima, sinó que també les anima a que es formin perquè puguin tenir un futur, les anima a que denunciïn el que els hi ha passat, perquè l'índex de violacions i d'agressions sexuals a menors d'edat al Perú és altíssim, o sigui que des de Mantai treballem amb elles perquè això ho denunciïn, es treballi per intentar tallar aquest cercle de violència i es treballa moltíssim perquè estimin i cuidin els seus fills, no? Perquè el cercle aquest de violència del que parlàvem es trenqui i elles es converteixin en unes mares adorables pels seus nens i unes futures ciutadanes, no?, que puguin ser autònomes i cuidar elles dels seus nens i nenes. Carai, em sembla increïble. Moltíssimes gràcies als que ens heu fet arribar aquesta petició perquè realment no els coneixia i m'agrada moltíssim aquest projecte. Jo vull col·laborar, Anna, què puc fer? Doncs mireu, heu d'entrar a la pàgina web. Bueno, nosaltres som amics de Mantai, que des d'aquí, des de Catalunya, treballem per donar recolzament a Mantai, que estan a Perú. O sigui que podeu entrar a la nostra web, que és www.amicsdemantai.org, i aquí teniu tota la informació, posa un col·labora enorme, no? I aquí doncs ja veureu que podeu col·laborar econòmicament, que podeu col·laborar ajudant-nos a difondre l'associació, no només donant diners, també ens podeu ajudar a difondre, com estem fent ara mateix. I ja veureu, bueno, contacteu amb nosaltres i trobarem la manera de que ens pugueu ajudar. Doncs ja ho sabeu, guapos i guapes, us deixem més informació aquí a la caixeta, però jo ara mateix ja escriuria a l'Anna i li diria: mira, Anna, vull fer alguna cosa, vull col·laborar, vull anar a Perú, carai, anem allà i ajudem a aquestes superheroïnes a tirar endavant. Si elles poden, nosaltres hem d'estar allà per recolzar-les. Sí? Oh, i tant! Doncs fem difusió d'aquest vídeo, que arribi molt i molt lluny, li donem a like perquè tingui moltes manetes cap amunt i compartim, sí, i subscriviu-vos al canal perquè a partir d'ara ja els anirem seguint sempre, eh? Molt bé, moltes Si gràcies. enviem petonets... Ui, jo he quedat tinat.